Les Illes Balears continuen sent entre les primeres comunitats amb més nombre de donacions. Actualment se'n realitzen 33 per cada milió d'habitants, una xifra que supera de molt la mitjana d'altres països com el Regne Unit o Alemanya, on aquesta taxa se situa en 14 donacions per cada milió d'habitants. Els Balears continuem estant entre els més generosos. Les xifres de donació d'òrgans així ho demostren. Actualment la mitjana està en 33 per cada milió d'habitants, tan sols 2 punts per davall de la nacional, que se situa en 35. Un índex que col·loca Espanya al capdavant en nombre de donants. Tan sols 16 de cada 100 famílies es neguen a donar els òrgans dels seus familiars, quasi sempre per motius culturals o religiosos. La clau, segons els experts, és la sensibilitat i el tacte a l'hora de gestionar la donació amb la família. Lo que se trata es, en ese momento tan difícil que uno ha perdido a un familiar muy querido, bueno, pues alguien se lo tiene que explicar correctamente, y si se lo explica correctamente, habitualmente las familias dicen que sí. Rafael Matasanz és el fundador i president de l'Organització Nacional de Trasplantaments, encarregada de gestionar les donacions a tot l'Estat. En els darrers anys s'ha avançat molt dins el món de la cirurgia, tot i així, però, segons Matasanz, encara queda molt per fer. Toda una evolución de la medicina que nos van a hacer que en el futuro pasemos de los trasplantes de hoy a las células madre del mañana, pero eso es un mañana que yo diría que es un pasado mañana, o sea que como decía antes, todavía vamos a seguir dependiendo de los trasplantes de la donación. L'objectiu és que en el futur totes les comunitats puguin arribar fins a les 40 donacions. Un any